Un orgull que avui s'hagi bolcat la ciutadania, que siguem molts milers als carrers per dir que cap persona és il·legal, que volem ser una ciutat d'acollida, que ho estem dient massivament al carrer, que tenim la capacitat per fer-ho i que ens avergonyeix la política que està fent la Unió Europea i els estats com l'estat espanyol, que estan condemnant el patiment i la mort de milers de persones, fins i tot ofegades a la nostra pròpia mar Mediterrània. Això es pot evitar, és qüestió de voluntat política.